El sistema amb el que estem envoltats tracta la natura i els éssers humans i, per suposat, també els animals pues, com recursos, com objectes. Al final, tots som part d'una cadena de la qual treure un profit econòmic i ens oblidem de que els animals i, per suposat, els éssers humans som algú. Tenim la capacitat de sentir i de patir i, per tant, ens veiem afectats. No som coses. Tenim els nostres somnis, ens posem tristes, ens posem contents, patim, fred, la calor. I els animals, la forma en la que són tractats avui en dia, s'obliden de tot això. Els fem servir com si fossin material de laboratori per experimentar amb ells, amb ells, encara que sabem que pateixen a l'estar tancats en un puesto, que pateixen el no poder estar amb la seva família o gaudir de la natura o gaudir de coses tan bàsiques i tan necessàries com són la llum del sol. Ens entretenim a costa del seu patiment. Aquest podria ser, diguéssim, la part més visible de tot aquest sistema, com ens converteixen els animals en un recurs del qual, fins i tot, del seu patiment més evident, com és la tortura que pateixen els braus, a les curses de braus, de la qual podem treure un entreteniment. Jo crec que estem en un segle, el segle XXI, on hem d'avançar cap a una societat on tots siguem considerats moralment, on la vida de tots tingui un pes i un valor. Amb respecte dels animals, hi ha diferències entre els éssers humans i la resta dels animals. També no ens hem d'oblidar que hi ha diferències entre uns éssers humans i altres, però amb lo important que és la capacitat de sentir i de patir, amb la capacitat de tenir consciència del que ens envolta, tots els animals som iguals. I per tant, és el moment de considerar quina ha de ser la nostra relació amb la natura, amb els altres animals i també amb els éssers humans. Pues, malauradament, els éssers humans estem convertint els animals en algú en comptes del que realment som, algú. Els tractem en l'indústria de l'alimentació amb maltractament, amb patiment, i l'última cosa que li preocupa a tota aquesta indústria és el mal dit benestar animal. El que hem comprovat a les nostres investigacions és que arreu del món l'explotació animal és incompatible amb el benestar animal. Els animals són tancats de per vida, són mutilats, sense anestèsia moltes vegades, perquè per poc que sapiguem d'un sistema econòmic com és el capitalisme, mai s'inverteix en algú que no ens donarà beneficis. Per posar-te un exemple, els porquets, amb apenes dies de vida, se'ls castra, se'ls talla la cua o se li arranca les dents. Tot això sense fer servir anestèsia. Per què? No és perquè els ramaders vulguin ser especialment cruels, és perquè l'anestèsia costa més que el porquet. I per poc que sapiguem d'una indústria, mai es pot gastar més del que s'ingressa. Amb la industrialització de la ramaderia, tot això ha convocat amb el que li diem les granges intensives. El que fan aquestes granges intensives és reduir al màxim totes les despeses de criar els animals. Això el que fa és que l'últim que es té en compte és que l'animal és un ser que pateix i gaudeix com qualsevol de nosaltres. Des de l'origen d'aquesta massificació, d'aquesta industrialització de la ramaderia, s'han creat animals com els pollastres broilers, que genèticament estan triats perquè puguin engreixar-se fins a 10 vegades més ràpid. Això vol dir que... Really? Això
això vol dir que són animals creats per patir durant tota la seva vida. Amb 3 mesos, amb 54 dies, perdó, s'engreixen el que triga un pollastre normal a engreixar-se per ser consumit i per ser enviat a l'escorxador. Estem convertint en animals que gaudeixen i que pateixen com nosaltres amb un esperpent, amb un experiment del qual ens estem oblidant de que estem experimentant amb algú que també gaudeix i pateix com nosaltres. És per treure un profit econòmic. La massificació, la industrialització de tots els sectors, no només el sector de la ramaderia, està pensat per produir massivament, per estalviar les despeses i per ser més eficient amb un sentit estricte i purament econòmic. El que passa que s'obliden que no estem parlant d'objectes, estem parlant d'éssers vius. Es diu que si els escorxadors tinguessin parets de vidre, tots seríem vegetarians. Antigament, les granges tenien els animals, diguéssim, a la vista. Qualsevol persona que tingui més de 50 o 60 anys recordarà, pues, en el món rural els animals estaven pastant mitjanament lliures. Avui en dia és molt complicat veure porcs i sabem que el porc és una de les principals indústries d'aquí d'Espanya. Es maten a l'any tants porcs com persones hi ha a l'estat espanyol. Això ens hauria de fer pensar on estan amagats aquests animals. I la resposta és que estan amagats en unes granges. Estan en grans naus industrials on no poden moltes vegades ni donar-se la volta, ni estirar les potes, ni veure la llum del sol. Aquesta vida miserable acabarà amb un escorxador amb 3 mesos de vida, que és quan portem els porcs en l'escorxador. Aquesta és la vida miserable a la que condenem a animals que comparteixen amb nosaltres la capacitat de sentir i de patir. És curiós perquè els nens petits tenen el que molts psicoanalistes diuen biofília, que és aquesta empatia natural cap als altres animals. Suposo que perquè tots dos tenen un llenguatge que no és el nostre llenguatge, que està, diguéssim, més adoctrinat, no?, amb el pas del temps i amb l'educació. Suposo que ells poden parlar un llenguatge que no necessita de tota aquesta maquinària que necessita el nostre i, per tant, pues, tenen aquesta inclinació, no?, aquesta curiositat cap a altres animals que no parlen el seu llenguatge. Aquesta és la biofília. El que passa que tot això es va corrompint a mida que ens fem grans perquè anem assimilant, pues, dels adults relacions que són, que no són, diguéssim, les més apropiades. Com la curiositat i com l'empatia per als altres animals és algo que es va corrompint per culpa dels adults i de la nostra educació. Eduquem els nens fent-los pensar que això és normal i per als nens, els adults, som una referència tant moralment com a nivell d'educació. Hem de ser molt cautelosos amb què li expliquem amb els nens. Hauríem de deixar que desenvolupar tota aquesta empatia, tots aquests sentiments d'altruisme i de solidaritat que són tan innats amb els nens i no ficar-li dins del seu cervell tots aquests prejudicis i tota aquesta, diguéssim, contaminació que moltes vegades tenim els adults. Quan fem, diguéssim, la mirada enrere, podem recordar que a finals del segle XIX hi havia sos humans. Ara ens sembla una barbaritat, però aquests sos exposaven a éssers humans que eren diferents de nosaltres,
en el sentit de que simplement no tenien les mateixes tradicions o les mateixes maneres de fer en la seva vida quotidiana. Normalment eren indígenes que havien sigut capturats a Sud-amèrica. Aquests zoològics, afortunadament, han passat a formar part de la història com algo que hauríem de recordar per no repetir mai i per avergonyar-nos de què és el que podem fer amb individus que són diferents de nosaltres, només per fixar-nos en les diferències. Avui en dia, això és el que estem fent amb els zoològics d'animals. És veritat que hi ha diferències entre nosaltres i la resta d'animals, però els animals també volen viure la seva vida amb llibertat. Jo crec que ningú de nosaltres hauria de condemnar mai a un animal a viure empresonat, perquè ells no han comès cap crim. L'únic crim que han comès és no pertànyer a la nostra espècie. Really? Quan anem al supermercat i veiem aquests animals convertits en productes, en safates, hauríem de pensar quin ha sigut tot el procés de patiment que ha experimentat aquest animal. Nosaltres podem comprar la carn econòmica degut a que l'últim que s'ha tingut en compte és que aquest animal era un ésser que patia i gaudia com nosaltres. Els animals, perquè nosaltres puguem comprar aquesta carn tan econòmica, són engabiats, molts d'ells, durant tota la seva vida. Molts d'ells no podran mai ni fer un gest tan específic de l'espècie de les gallines, per posar un exemple, com és estirar les seves ales o fins i tot caminar. Les gallines estan en gàbies en les que amb el tamany d'una fulla de paper hi han tres gallines allà dins. Com que les gallines són territorials, com som nosaltres, pues, per defensar el seu territori dins d'aquesta petita gàbia on estan, pues, comencen a picotejar-se les unes a les altres degut a l'estrès de l'hacinament. Really? Aquestes gallines, quan són petitones, li tallen el bec. Tot això es fa sense anestèsia. El bec té terminacions nervioses. Llavors el dolor és equivalent a si ens tallessin a nosaltres un braç o una cama. Degut a això, a les infeccions i fins i tot al mateix dolor que experimenten aquestes gallines, un nombre bastant elevat de les mateixes morirà degut a aquesta pràctica. Però a la indústria això no li importa. Ja ho té en compte com unes despeses que són, fins i, que no, que són aprofitables si ho posen en un balanç econòmic de despeses i d'ingressos. Amb els porquets passa el mateix. Amb apenes dies de vida se li arrenquen les dents perquè no es mosseguin uns als altres, també degut a l'hacinament. Se'ls talla la cua. La cua té vèrtebres, o sigui que el dolor és com si ens tallessin a nosaltres pues, un dit o una cama. També se'ls castra sense anestèsia. I el motiu pel qual es fa això és perquè l'anestèsia costa més del que costa el propi porquet. I per poc que sapiguem d'una indústria, no hi ha una indústria que pugui sobreviure gastant més del que ingressa. Tot això passa rutinàriament a l'explotació animal, perquè nosaltres puguem gaudir d'una carn que no és necessària. Una carn que ens venen les empreses d'explotació animal com si fos necessari als seus anuncis de la televisió, però mai ens mostren què és el que s'amaga darrere de les seves parets. Hem de saber per nosaltres mateixos, per això, les investigacions en centres d'explotació animal, perquè McDonald's mai ens parlarà del vedell que quan està a l'escorxador, com que és tan petitó, fins i tot xucla els dits del matarife que li tallarà el coll.
Això és el que fan els vedells, buscant una mica de protecció, buscant a la seva mare, tenen l'instint de xuclar com si fos el pit de la mare. Tot això només perquè consumim un producte econòmic, però que no ens cal. Les principals empreses d'explotació animal també moltes vegades són empreses que no només exploten els animals, sinó que també estan implicades en diverses injustícies. Per exemple, el consum de cereal en el món, el 40% d'aquesta producció de cereal és per alimentar el ramat de llocs com Europa o com els Estats Units, en el cas fins i tot dels Estats Units, arriba a un 70%. Segons la FAO, que és l'organisme per la fam en el món de la ONU, només la reducció d'entre un 10 i un 15% en el consum de productes d'origen animal ajudarien a pal·liar la fam en el món. És algú del que hauríem de pensar, que aquestes grans empreses com són la Cargill o McDonald's, són empreses que estan agafant els recursos naturals de molts països on el cereal és qüestió de supervivència per donar-lo en el ramat, per aquest ramat que serà maltractat i perquè després nosaltres el puguem menjar. Només aquesta massificació, aquesta industrialització de la producció de productes d'origen animal, el que fa és, a més d'aquest patiment que tenen els animals, que estaran engabiats en condicions totalment insalubres, sense poder estirar les ales o sense poder caminar, el que fa és que sigui molt fàcil que es produeixin pandèmies o malalties degut a aquest estat d'hacinament, degut als excrements i degut a la producció massificada de tots aquests aliments. Això el que provoca és l'ús massificat d'antibiòtics per prevenir totes aquestes malalties. Aquests antibiòtics acaben a la carn, que és la que consumim diàriament. Ja no només hi ha granges de mamífers o d'aus, sinó que també tenim granges de peixos, que són les piscifactories. Aquestes piscifactories, normalment aquests peixos estan alimentats amb pinso, amb restos d'altres peixos, a més del dany mediambiental que normalment provoquen moltes d'aquestes piscifactories. Quan no ens alimentem d'aquests peixos de piscifactories, estem acabant moltes vegades amb la quantitat d'animals marins que hi ha als oceans. Amb els peixos se'ns fa moltes vegades complicat empatitzar amb ells perquè exterioritzen la seva manera de sentir d'una forma molt diferent a com la exterioritzem nosaltres els mamífers, no? Per nosaltres és molt fàcil intuir quan un gos està content o un gat perquè els coneixem, i fins i tot el podem intuir amb altres animals encara que no els coneguem, però amb els peixos se'ns fa complicat. I els peixos també tenen la capacitat de sentir i de patir. Fins i tot hi ha històries de peixos que han fet vincles d'amistat entre d'altres peixos o fins i tot amb éssers humans. Peixos que, per exemple, han sigut salvats d'algunes xarxes de pescadors per persones i han fet vincles d'amistat. Hi ha una història molt maca d'una femella de tiburon blanc que ens fa molta por per aquestes pel·lícules, i la veritat és que és a la femella a la que li hem de fer por nosaltres, perquè nosaltres matem milions i milions de taurons,
mentre que els atacs de taurons a persones són molt comptats, no? Pues una, dos o tres vegades l'any i mínimament els que són mortals. També aquests peixos crec que hauríem de considerar que també són individus que també tenen la capacitat de sentir i de patir com nosaltres, i encara que no puguin reconèixer amb ells pues, quan estan contents o quan estan trist, també pateixen, i hauríem de pensar que si podem viure sense fer-los mal, podem optar a una alimentació que no hagi de capturar-los, d'ofegar-los, perquè aquests peixos fins i tot se'ls congela moltes vegades estan vius. L'experimentació animal és un altre dels àmbits amb els que es fa servir animals com si fossin recursos. Afortunadament, jo crec que cada vegada hi ha més consciència, també dins del món científic, i s'estan creant alternatives que necessiten d'un suport econòmic, d'un suport també acadèmic, i sobretot són els propis científics els que han d'impulsar la investigació amb mètodes alternatives que no impliquin pues, fer patir els animals. La majoria dels animals que es fan servir en els laboratoris són rates i ratolins, i són pues, els animals pels quals la gent es preocupa menys. A vegades veiem històries com la d'Itàlia fa uns mesos, en la qual activistes pels drets dels animals van entrar dins d'un criader que criava gossos beagles per ser utilitzats en experiments. I segons estudis d'etòlegs arreu del món, els elefants en els zoos viuen una mitja de 40 anys menys. Clar, aquesta és, diguéssim, la tasca que tenim les organitzacions de drets dels animals. El que hem de fer és treure a la llum allò que ens amaguen les indústries d'explotació animal. Nosaltres sabem que quan la gent tingui accés a tota aquesta informació, una informació que mai ens explicarà McDonald's o Campo Frío o Central Lechera Asturiana en els seus anuncis de la tele, on ens mostren una realitat que no té res a veure amb la veritable realitat que amaguen les seves instal·lacions. Jo crec que una vegada la gent tingui accés a una informació, a aquesta informació, la gent acabarà prenent decisions més ètiques i més responsables amb els animals. El que passa que és fonamental donar-li les eines a aquesta gent. Jo crec que és una responsabilitat com a consumidors el conèixer què és el que estem consumint, quina ha sigut la vida de l'animal que s'ha convertit en aquest producte que jo estic comprant. I una vegada tinguem accés a tota aquesta informació, aquestes seran les eines que faran que la truita es giri. Pues, afortunadament, organismes científics com l'Associació Mèdica Britànica o l'Associació de l'ADA, l'associació més gran de metges nutricionistes del món, que està als Estats Units, ens diu que la dieta vegana és saludable per totes les etapes de l'ésser humà mentre que estigui bé planificada, igual que la dieta tradicional. Si la dieta tradicional l'agafem i només mengem pues, botifarra i xocolata, òbviament pues, tindrem un problema. El mateix passa amb la dieta vegana. Si només mengem enciam amb tomaca, tindrem deficiències nutricionals. Però si fem les coses bé, ens podem alimentar d'una manera més ètica amb la resta dels animals, més ètica amb la natura i més ètica amb la resta d'éssers humans.
De fet, hi ha cooperatives de consum, hi ha gent que s'està organitzant pel seu compte i està deixant de banda pues, tota aquesta cadena de distribució que fa que el producte en si mateix sigui més car. Nosaltres, quan li comprem les verdures o les fruites en els pallessos directament, veurem que el preu és molt diferent. El que passa que, clar, quan comprem la fruita i les verdures en els supermercats, pues tot això ha passat per una cadena de producció i, per tant, aquests preus s'han incrementat. Però és important que entre tots ens puguem organitzar i mirar de comprar directament en aquests pallessos. A més, els hi pagarem un preu molt més just per la seva feina, i això repercutirà també en una economia també més justa i més sostenible i també més solidària amb tothom. Bueno. Pues, òbviament no, ni tan sols per als animals humans com som, no? O sigui, malauradament les democràcies ja no estan diguéssim amb el seu origen, no? Que és el poder del poble. Això qualsevol persona que tingui una miqueta de sentit polític se n'adona en seguida. Els governs estan controlats per grans corporacions, per grans multinacionals, estan controlats per als mercats, que són els que estan marcant les regles del joc, que són els que estan convertint els animals, també els éssers humans, en productes de consum. Només en un any la xifra d'animals que són morts per produir per causes humanes són 60.000 milions. A l'estat espanyol es maten el mateix nombre de porcs que persones viuen en ell. I cada un d'aquests porcs tenia la seva pròpia personalitat. També era un animal amb consciència, amb capacitat de sentir i de patir com nosaltres. Pues, malauradament, els activistes no comptem amb els recursos que compten les grans multinacionals, les grans empreses que es lucren amb el patiment dels animals. Per això nosaltres hem de lluitar amb les nostres eines, i la principal de les quals és poder fer arribar la informació a la gent. Jo crec veritablement que la majoria dels éssers humans tenim moral, tenim ètica, volem viure en un món més just, menys violent, més ecològic, més sostenible. L'única cosa és que estem mancats d'informació, perquè ens arriba molta informació, informació supèrflua sobre futbolistes, sobre actrius de sèries o de televisió, i la veritable informació, la que és sobre el nostre propi benestar, el benestar del planeta, dels animals i dels éssers humans, és la informació que hi ha interessos perquè no ens faci arribar. I en aquest sentit és on som la peça clau, els activistes, en difondre la informació amb les nostres eines, que no són les mateixes de les grans empreses, però nosaltres tenim una cosa, i és les ganes de fer un món més just per tots i moltes ganes de canviar les coses. Bueno. Les grans multinacionals, les grans empreses, inverteixen molts milions d'euros a l'any en publicitat en els grans mitjans de comunicació. Nosaltres ens va passar concretament un cas, que és quan vam investigar l'empresa Campofrío, degut a un anunci que feia ridiculitzant els vegetarians. Nosaltres volíem mostrar quina era la realitat d'aquesta empresa i ens vam infiltrar dins dels seus centres d'explotació animal per mostrar no una ficció, que era el seu anunci sobre els vegetarians, sinó per mostrar la realitat del que allà s'amagava.
i els mitjans de comunicació van vetar aquesta informació. Òbviament, no ens van explicar quin va ser el motiu principal. Algun periodista ens lo va fer intuir d'alguna manera, no? I evidentment, el motiu pel qual era pues, que Campofrío era una empresa que inverteix molts milions d'euros l'any en publicitat perquè comprin els seus clients i era un client important d'aquests mitjans de comunicació, dels grans mitjans de comunicació. Aquest és el principal problema. Els grans mitjans de comunicació, els que arriben a tothom, pues estan coartats, diguéssim, amb la seva llibertat per les empreses que els financien. Això és evident i clar. Només amb Alemanya, per posar un exemple directament relacionat amb els drets dels animals, el veganisme ha crescut en els últims 3 anys un 800%. A Àustria, per exemple, el 9% de la població és vegetariana i en menors de 40 anys aquesta xifra arriba al 17%. El veganisme està en continu creixement, i no només a Europa. Als Estats Units està creixent, està arribant a llocs com a països africans. Per exemple, l'altre dia llegia que hi han diferents festivals vegetarians a Togo, a Kènia, a Nairobi, hi han 4 restaurants vegans. Les coses estan canviant. Nosaltres sabem que la majoria de la gent té sensibilitat, vol un món més just i menys violent, i l'únic que han de tenir a l'abast és, per una banda, la informació i, per una altra banda, molt important, les alternatives, perquè per més que vulguem canviar les coses, li hem d'oferir a la gent una alternativa. No és només queixar-nos de com estan les coses, sinó que hem de construir entre tots i totes una alternativa diferent. Bueno. El veganisme és una postura política, igual que pot ser l'antiracisme o l'antisexisme. Simplement és pensar que els animals comparteixen amb nosaltres les característiques per les quals la seva vida té valor, perquè no són coses, són animals com nosaltres que també senten, que també gaudeixen i volem, en la mitjana de lo possible, amb la nostra vida quotidiana, no fer-los malbé, posicionar-nos en contra de totes aquestes pràctiques i empreses que es lucren del seu patiment. I el veganisme és portar pues, a la nostra vida quotidiana, en comptes de comprar uns productes que impliquen el seu patiment, comprar uns altres que estiguin lliures d'aquesta crueltat. Un vegà, l'única diferència és que no consumim productes d'origen animal. Al principi a la gent pues, se li fa una mica costa amunt perquè no estem acostumats a pensar com seran les sabatilles si no són de cuir, fins que comences a conèixer que hi ha milers d'alternatives per poder comprar unes sabates. El mateix passa sobretot amb l'alimentació. Comences a provar productes que mai han format part de la teva dieta, però t'ho prens com una curiositat. Comences a provar el seitan, el tofu, que per nosaltres són molt exòtics, com va ser la pizza d'exòtica pel nostre avi, no? Si ens anéssim al Japó o a la Xina, el tofu i el seitan pues, són tan exòtics com per al nostre avi unes llenties. Simplement és introduir altres productes que afortunadament cada vegada estan més al nostre abast, de fet en els supermercats tradicionals comencem a trobar-los i anar pues, canviant la llet de vaca per la llet de soja, la mantequilla per la margarina, petits canvis diaris fins que al final es fan rutina com la dieta tradicional.